És la campanya de recollida de piles usades que s'està fent als col·legis de la Pobla. El Departament de Medi Ambient de l'Ajuntament ha repartit pels diferents centres escolars contenidors de cartó per a que els xiquets puguen dipositar-les. Es tracta d'una iniciativa de la Diputació de València i el Consorci de Residus per evitar que este producte tan contaminant acabi a la bossa del fem. Tots sabem que tenen components dins que són molt contaminants i gratuïtament estem deixant uns containers en els edificis municipals i en els col·legis i en este tríptic els professors explicaran als alumnes com reciclar, portant tot així i aixina, una mesura per a protegir un poc més el medi ambient. Contenidors com estos s'han repartit per tots els centres escolars públics i concertats de la localitat. D'esta manera, es posa fàcil trobar un punt on abocar aquestes piles. La campanya es complementa amb l'explicació a les aules sobre la importància del reciclatge. Les tècniques del medi ambient del consistori han explicat als alumnes tots els elements que contenen les piles, que en cas d'acabar de manera incontrolada en abocadors, poden ser altament contaminants. Se duen a una planta de reciclatge, allí se revaloritza, s'extrauen els components com són el zinc, el cadmi o el plom, que són els contaminants, i ja l'altra part, en una gestió de residus sostenible, se descontamina. A més dels col·legis, es poden trobar contenidors de piles als diferents edificis públics de la Pobla.